Crucificada a l'Imperi Romà, decapitada a la Guerra Civil, destronada per altres santes més poderoses. Què més li pot passar a la nostra pobra Santa Eulàlia? Segons la tradició, la primera patrona de Barcelona va ser una adolescent hispano-romana de l'actual barri de Sarrià, tot i que sembla que la figura seria una duplicació de la història de Santa Eulàlia de Mèrida. En plena persecució dels cristians a l'època de Dioclecià, la jove es va enfrontar a les autoritats romanes i, com que no renunciava a la seva fe, la van condemnar a 13 turments, tants com anys tenia. Finalment va ser clavada en una creu en forma d'aspa, o de lletra X, com recorda aquesta estàtua de la plaça del Pedró al Raval. Diuen els relats que li va créixer una llarga cabellera i que es va posar a nevar sobtadament perquè ningú veiés el seu cos humiliat i despullat. I tot seguit, un colom li va sortir de la boca, signe de l'ànima que s'empujava al cel. Però els turments, en certa manera, no es van acabar aquí, perquè l'estàtua barroca original de la plaça del Pedró va ser destruïda el segon dia de la Guerra Civil. Curiosament, només en conservem el cap, gràcies a un jove que anava a buscar aigua a la font i que va veure la cara de la patrona rodolant per terra. A Santa Eulàlia d'Estaón podem trobar una imatge romànica de la Santa i, a l'Hospitalet de Llobregat, aquesta curiosa interpretació neoromànica. La pobra Santa Eulàlia va ser menystinguda pels mateixos barcelonins, que a finals del segle XVII es van encomanar a la Mare de Déu de la Mercè. I fins i tot la catedral de la Santa Creu i Santa Eulàlia no es corona amb la imatge de la patrona original, sinó amb la de Santa Helena, la descobridora llegendària de la Creu de Jesucrist. Així que, sisplau, fem alguna cosa per rescabalar la pobra Eulàlia, com que el seu nom significa eloqüència, i si la catedral de Barcelona es digués Catedral de la Ben Parlada? Au, aquí ho deixo. Salut i romà.